En Kaito saltava per les teulades amb una agilitat sorprenent, però sota el seu vestit blau de ninja no hi duia eines de combat. Portava uns sobres plens de llavors màgiques que volia fer créixer al mig del poble. Tots els seus amics practicaven com desaparèixer en un núvol de fum, però en Kaito preferia mirar com les tulipes obrien els seus pètals al matí. El seu somni era canviar les ombres per un jardí ple de colors. El mestre Hanzo, un home vellet amb una barba blanca molt llarga i un somriure amable, el cridà a la gran sala. «Kaito, per què les teves botes sempre fan olor de lavanda i no de pols del camí?» En Kaito va sentir que les galtes se li posaven vermelles sota la màscara. Tenia por que el mestre s'enfadés perquè un ninja ha de ser invisible i silenciós i les flors són cridaneres i molt aromàtiques. «Mestre», va xuxullejar en Kaito, «m'agraden les flors perquè fan feliç la gent sense haver de lluitar». El mestre Hanzo va rumiar una estoneta, tocant-se la barba amb els seus dits llargs i rugosos. «Si vols ser florista, hauràs de fer servir les teves habilitats de ninja per cuidar el jardí més difícil del món», va dir el mestre. «La muntanya del vent fred necessita colors i molta alegria ara mateix». En Kaito va acceptar el repte amb molta il·lusió. Va preparar la seva motxilla, però en comptes de cordes o estrelles ninja, la va omplir de terra bona, pales petites i una regadora de color verd brillant. El camí cap a la muntanya era costerut, però en Kaito feia servir els seus salts especials per pujar les roques més altes en un tres i no res. Cap obstacle era massa gran per a un ninja florista. Quan va arribar al cim, tot era gris i feia molt de vent. No hi havia ni una sola flor, només pedres i terra eixuta. En Kaito sabia que necessitava tota la seva paciència i molta aigua fresca. Va fer servir el seu pas silenciós per no espantar les poques abelles que hi havia a prop. Amb molta cura, va excavar petits forats a la terra dura, movent les mans amb una precisió increïble i ràpida. De sobte, va aparèixer un osset de neu, un animalet pelut i rodonet que no parava d'esternudar. «Txem, estàs intentant plantar coses aquí? El vent s'ho emportarà tot, petit ninja blau!» va dir l'osset amb veu suau. En Kaito va somriure i va fer una pirueta. «No, si faig servir la meva tècnica de l'escut invisible», va respondre. Va començar a col·locar pedres en rotllana al voltant de cada llavor per protegir-les de les ràfegues. L'osset de neu va voler ajudar i amb les seves potes grans portava les pedres més pesades. Es van fer amics de seguida, treballant junts sota la llum daurada del sol que començava a escalfar la muntanya. Però faltava el més important, l'aigua. El riu més proper era molt avall i la terra tenia molta set. En Kaito va tancar els ulls i va recordar les lliçons sobre com moure's com el corrent dels rius. Va córrer muntanya avall tan ràpid que semblava un llamp blau. Va omplir la seva regadora al riu i va tornar a pujar sense vessar ni una sola gota, mantenint l'equilibri sobre un sol peu per les crestes. Durant molts dies, en Kaito i l'osset van cuidar el jardí. El ninja feia servir la seva velocitat per treure les males herbes abans que poguessin créixer, movent els dits com si estigués fent màgia. Una nit, una tempesta suau va arribar a la muntanya. En Kaito, en comptes de protegir-se ell, va fer servir la seva gran capa blava per tapar els brots més tendres i que no es fessin mal amb la pluja. A poc, el cim de la muntanya va començar a canviar. On abans només hi havia gris, ara hi havia taques de rosa, groc i lila. Les flors eren les més boniques que s'havien vist mai. El mestre Hanzo i tots els altres ninjas van pujar a veure què havia passat. Quan van arribar, es van quedar amb la boca oberta. L'aire feia olor de mel i de somnis fets realitat. «Kaito», va dir el mestre amb una llàgrima d'alegria als ulls, «has demostrat que la millor força d'un ninja no és l'atac, sinó la capacitat de crear bellesa i cuidar la vida del món». Els altres ninjas, inspirats per en Kaito, van deixar les seves eines d'entrenament i van començar a aprendre com podar els rosers i com parlar a les orquídies perquè creixessin altes i fortes.
El poble dels ninjas ja no es deia el poble de les ombres, sinó el poble de les flors. En Kaito n'era el cap de jardineria i portava una rosa blanca brodada al seu mocador de ninja blau. L'osset de neu es va quedar a viure amb ells i ajudava a portar les cistelles de pètals per fer tés aromàtics. Cada tarda, tots seien a prendre una tassa de te mentre miraven la posta de sol. En Kaito estava molt feliç perquè havia aconseguit ser ell mateix. Ja no s'havia d'amagar més, perquè tothom l'estimava tal com era. Un ninja ràpid, valent i amb un gran amor per les flors. I així, quan vagis a dormir, recorda que tu també pots ser el que vulguis. Tanquem els ulls ara, sentint l'olor de les flors d'en Kaito, i somiem en jardins plens de colors i pau. Bona nit.